Sabies que hi ha una antiga llegenda japonesa que diu que qualsevol persona que faci 1.000 grues de paper li serà concedit un desig? La Rita i la Noa coneixen la llegenda i han començat a fer origamis. Tradicionalment, regalar grues de paper s'ha associat amb el fet de voler desitjar salut, benestar, felicitat i prosperitat. Se'n regalen, entre d'altres moments, quan neix un nadó, quan una parella es casa, quan algú està malalt, o bé es poden regalar a algú que t'estimes o que és important per tu. El Manel, el pare de la Rita i la Noa, l'han operat dels lligaments del genoll. Es troba bé, però mentre es recupera a l'hospital fent rehabilitació, elles continuen a casa fent origamis. Li volen fer 40, els mateixos anys que té en Manel. La Rita està molt ocupada, perquè la setmana vinent és l'aniversari de la seva germana, que fa 6 anys, i també està fent origamis per a la Noa sense que ella se n'adoni. Li vol fer un regal sorpresa i lliurar-li a la seva festa d'aniversari. L'Anna, la mare de la Rita i la Noa, està molt enfeinada cuidant dels nadons a la planta de neonats on treballa. De tant en tant, col·loca un origami que han fet les seves filles al costat de les incubadores perquè porti salut i benestar. Avui està contenta. Ahir va visitar-la l'oncòleg i li ha dit que el càncer de mama està en remissió. El tractament ha anat molt bé. No sap que la Rita li està fent un origami especial per celebrar que s'ha curat. Ara mateix, tota la família està bastant enfeinada. En Manel ja té programades reunions de feina per al mes vinent, quan s'hagi recuperat del tot. I la Rita i la Noa començaran a fer classes de reforç de matemàtiques. Cadascú amb les seves històries. Però tots estan molt tranquils. Saben que estan protegits. Però per què? Perquè tenen una assegurança de salut de la Mútua General de Catalunya que els ofereix les millors cobertures i el quadre mèdic més ampli. L'Anna ha rebut tractament per al càncer de mama amb anticossos monoclonals. En Manel disposa, sense cost, de sales per dur a terme reunions professionals, xerrades i conferències. I la Rita i la Noa poden fer tallers per potenciar el seu desenvolupament intel·lectual i fins i tot organitzar una festa pel seu aniversari amb animació i regals. Un món de possibilitats al seu abast. Mútua General de Catalunya.